La memòria de sostenibilitat és una eina fonamental per a totes les empreses compromeses amb la responsabilitat social empresarial, ja que genera un canal de comunicació de l'empresa amb el seu entorn. La memòria de sostenibilitat és un document de caràcter públic on es pretén mesurar, comprendre i comunicar l'acompliment econòmic, ambiental i social de l'empresa. L'objectiu principal d'una memòria de sostenibilitat és realitzar un exercici de transparència de la seva contribució al desenvolupament sostenible, recopilant i fent un seguiment periòdic de les dades rellevants. Per a redactar una memòria de sostenibilitat s'ha de crear un equip de treball amb les persones rellevants de l'organització. Els passos a seguir són els següents. Definició de l'equip de treball i calendari d'actuacions. Diagnòstic de situació i definició de contingut. Elaboració de la memòria de sostenibilitat. Anàlisi i actualització de la memòria. Publicació i difusió de la memòria de sostenibilitat. Analitzarem per parts una memòria de sostenibilitat. A què ens referim quan parlem de mesures que tenen un impacte econòmic? Inclou el marc general on desenvolupes la teua activitat empresarial i té en compte la petjada de les accions econòmiques, tant en la pròpia companyia com en el seu entorn. En el centre de l'impacte social estan les persones. En aquesta part contemplem les relacions laborals que tenen lloc dins de l'empresa i aquelles que es mantenen amb la continuïtat per afavorir la igualtat, la conciliació, la inclusió social, la diversitat, els drets humans i, en general, el benestar. Tanquem el triple eix que conforma una memòria de sostenibilitat analitzant l'impacte ambiental en l'entorn i en el qual s'inclouen qualsevol de les polítiques de desenvolupament sostenible i gestió eficient dels recursos que hagin implantat. Poder registrar en una memòria de sostenibilitat les accions que s'estiguen duent a terme en l'àmbit econòmic, social i ambiental aporta sempre un avantatge competitiu en l'àmbit de posicionament i reputació, genera confiança en els grups d'interès i facilita l'accés a fonts de finançament. A més, és molt útil com a font d'informació, ja que ofereix un anàlisi de la situació real de l'empresa i ajuda a definir una visió estratègica de futur, establint objectius, millorant els processos, estalviant costos i aconseguint una major implicació, compromís i motivació de les persones que formen part del teu projecte.